Com els explicàvem abans, en els últims anys l'ascens de la Xina com a segona potència econòmica mundial ha fet que empresaris catalans hagin hagut d'esforçar-se per aprendre el xinès. L'objectiu, doncs, ampliar les oportunitats de negoci, i és que les últimes xifres indiquen que el nombre d'empreses catalanes que exporten a la Xina va créixer concretament un 30% l'any passat, l'any 2011, i actualment més de 4.000 empresaris ja estan fent negoci a la Xina. Ara, però, l'interès pel xinès sobrepassa també l'àmbit empresarial. De la mateixa manera que estudiem anglès o alemany, el xinès mandarí està entrant amb força als centres educatius i fins i tot en alguna escola bressol. La Yue, justament, és professora de xinès des de fa 10 anys i suposo que heu observat un canvi important en relació amb la quantitat d'alumnes que rebeu a les vostres escoles, Yue. Sí, porque ya llevo más de 10 años enseñando chino en Barcelona y cada año hay más alumnos y por motivos distintos. Por ejemplo, tenemos un examen oficial que se llama HSK. Entonces, en los últimos 3 años ha aumentado 200%. Desde el principio solo había 150 participantes y este año hemos logrado un 600. Quin és el perfil dels estudiants que s'afegeixen, que s'apunten últimament a aprendre xinès? Bueno, hay de todo, ¿no? La mayoría son, digamos, businessmen, que los que hacen negocio o tiene fábricas en China y tiene interés, ¿no? sobre el mercado chino. Y también las personas que quieren promocionar sus productos en China y tiene proveedores chinos, tal cual. Y también hay muchos familiares que son familias de aquí que han adoptado niñas chinas y los padres también quieren que primero que las niñas pequeñas recuperen sus raíces chinas y luego también, bueno, que ellos mismos también les gustaría aprender un poco chino y también por la cultura de Bruce Lee, Jackie Chan, de Kung Fu, Això també ens ha influït. També hem begut d'aquesta cultura. I la comida xina. El menjar xinès, que justament a l'Empar recordava un restaurant del Xangai que ets molt fan d'aquest restaurant. Ara mateix, si em portessin un ànec Pequín, ara mateix me'l menjaria. Si li podeu fer arribar, estarem encantats. Nosaltres també. Pues jo també, ara mismo. Però ara mateix. La Jingjing Ma Chen és directora general de Xinsolar Espanya, és una empresa amb diferents delegacions a Espanya, a diferents ciutats espanyoles. Vosaltres, a més, teniu una escola on s'està impartint ja el primer màster en xinès. Sí. A ver, es que yo vivo, creo que mi padre es que mi familia son todos amantes de chino, entonces mi padre desde el año 1995, si no me equivoco, fundó con sus amigos la primera escuela china en toda España. ¿Y dónde la ubicó? En 1995 fue en la calle Más Casanovas, con la ayuda del consulado chino, entonces nos consiguió una escuela pública, nos cedió las aulas durante el fin de semana y hacíamos clases. Y desde 2005 tenemos un acuerdo con la Universidad ESERP, en calle Girona, en Barcelona mismo. Y actualmente esta escuela de lenguas chinas se llama Centro Cultural de Confucio, lleva hasta hoy mismo tenemos más de 2.000 alumnos. Hemos formado a más de 2.000 alumnos. Habíamos iniciado con 10, 20 niños chinos muy pequeñitos que querían recuperar a los padres principalmente para que no perdieran la raíz, que es lengua materna, y actualmente tenemos más de 1.000 alumnos en este momento. I des del punt de vista empresarial, aquestes persones que s'apunten de grans a aprendre el xinès perquè la seva empresa està exportant a la Xina, quant de temps es triguen realment a aprendre, a dominar la llengua? Yo creo que es bastante diferente, ¿no? Porque actualmente en Cataluña tenemos dos perfiles de gente. Muchos que son niños chinos mismos que quieren aprender y recuperar la lengua materna, otros que son niños adoptados de familias españoles o catalanes que de origen chino, ellos también quieren recuperar. Y entonces, aparte de allí, existe que son mis compañeros de trabajo, por ejemplo, o mis amigos, que quieren aprender el chino ya de cara profesionalmente. Es decir, si tiene más oportunidad de negocios para poder viajar a China, esta gente, pues yo creo que tardaría 2 años para poder conversar. Conversar, que és ja molt, en el moment en què et poses a aprendre una llengua de gran i, vaja, jo si volgués aprendre ara xinès, si en 2 anys em garantiu que podria parlar i conversar en xinès, em sentiria més que satisfeta. És que és molt complicat, Jo abans l'explicava, la meva dona fa 4 anys va començar a estudiar xinès i el principal problema respecte a les nostres llengües és que és una llengua tonal, que té molts accents. I elles, podem fer l'exercici si elles m'ajuden,
perquè de la paraula mà, si tu la pronuncies en diverses tonalitats, li pots estar dient a algú cavall o... Saps? Sí, per exemple, a veure... Si jo dic mà, o mo... I què estem dient? ¿Cuántas cosas hem dit? Totalmente, son 4, yo creo que sería 4 multiplicado por 10 mínimo. Significats diferents. ¿Cuántas cosas ha dit el Martí ara? Por ejemplo, mismo tonación de ma, por ejemplo, existe, por ejemplo, el caballo, el ma como algo que es es una tela, ¿cómo se dice? Un tipo de tela. Es lino, Sí, lino, es lino. Sí, y luego existe otros que también pronuncia como ma. Clar, per tant, està molt alerta perquè li pots estar dient... Per exemple, per feina, no? Tu ets un tractant de teixits i ensenyes el mà i li estàs dient, veus, el meu cavall, que és bonic i tal. I l'altre sí... L'altre ràpidament ha de posar-se allò en òrbita de dir, no, que és complicat. estic intentant entendre't, no? Ara que parlàveu justament dels diferents perfils, tant els nens petits, que ja ho aprenen des de l'escola bressol i que com que són autèntiques esponges, després ho veurem, doncs tenen una gran capacitat d'assimilació de la llengua xinesa, a persones més d'un perfil més gran, empresaris, que en el seu moment l'empresa exporta a la Xina i ells s'hi posen. Però també tenim el perfil de pares que dius, mira, ara és una època de vacances, volem aprofitar el mes de juliol, que els nostres fills aprenguin una tercera llengua, doncs mira, apostem pel xinès. Vèiem el Ferran Vergés, que estava justament a Prades, en la convivència d'una d'aquestes colònies en xinès. Ferran, endavant. Doncs així és, aquí a Prades l'empresa English Summer no només ensenya anglès, també ho fa el xinès. Per primera vegada, és la primera vegada, les primeres colònies que estan a tot l'estat espanyol on els alumnes poden aprendre també el xinès i ens estan esperant perquè estan fent classe aquí darrere. La seva professora es diu Jia Wang, és una professora que va venir a Catalunya des de ben joveneta, amb 8 anys. Ha estudiat a la Universitat Pompeu Fabra, també ha estudiat a Harvard i també munta aquests cursos i tallers per ensenyar el xinès als nens. Anem a veure què estan estudiant en aquests moments, aquests alumnes que estan en aquestes colònies d'estiu. Hola. Ni hao. Bueno, jo crec que ens han dit benvinguts TV3 o així? Sí, bon dia TV3. Hem dit hola i benvinguts, bon dia TV3. Què és el que esteu ensenyant-los ara en aquests moments? En aquests moments, bueno, aquests nens mai han estudiat xinès, llavors per ells tot nou, no? Comencem des de zero, comencem des dels números, paraules bàsiques, com dir la família en xinès, els animals, bueno, etc. no? Fem un repàs en xinès, comptem fins a 30, sí? I, A, San, Si, U, Liu, Qi, Ba, Jiu, Shi, Shi, Shi2, Shi3, Shi4, Shi5, Shi6, Shi7, Shi8, Shi9, 20. 好了，停。David, ens vols fer una demostració dels caràcters xinesos, de l'1 al 10, sí? Això a mi m'ha semblat molt complicat, ja d'entrada. És ràpid aprendre els números? Bueno, la veritat és que aquests nens són bastant motivats, van vindre molt motivats fent un idioma totalment diferent i nou. Llavors, el primer dia els vaig ensenyar el pinyin, que és la pronunciació, la fonètica en xinès. Els vaig explicar que nosaltres tenim el sistema de pinyin i, a més, els caràcters xinesos, que no tenen res a veure amb A, B, C, D, no? I la veritat és que me sorprenen la capacitat que tenen d'absorbir tanta informació en tots aquests dies. Doncs ja, de seguida parlarem amb tu. Deixa'm que també parlem, mentre s'estan escrivint els números en xinès a la pissarra, amb aquests nois que tenim aquí amb nosaltres. Com et dius? Jo, Mauricio Jové. Mauricio, escolta'm, per què t'agrada fer xinès? Sí, és bastant divertit. Sí. Què és el que més t'agrada i què saps dir, per exemple, en xinès? Quina frase em podries dir? Per exemple, sé dir Guatjau Maulis, que significa em dic Mauricio, o soc espanyol, bueno, les frases més importants. Repetiries un curs d'aquests? Sí, jo crec que sí. Molt bé, anem a preguntar-li també al teu company. Com et dius tu? Em dic Marc Juncà. Marc, escolta'm, a tu què et sembla estudiar xinès? Se t'ha semblat difícil, fàcil? Home, ni molt difícil ni molt fàcil. Doncs perquè és un nivell mitjà i doncs no ens costa molt. A més, com ha dit la Gia, anem motivats. I llavors, com anem motivats i ens divertim, ens agrada. No és avorrit. Digue'm una frase, per exemple, va. 我们
women se xivan yaren. Acabo de dir que sóc català. Tens bon accent, a més, no? Sí, Dona bé, vaja. Home, sí. Jo espero que sí, perquè vull tindre un bon xinès, perquè és un dels idiomes del futur. Molt bé, moltes gràcies. Va, anem en aquest cas amb una noia. Com et dius tu? Jo em dic Mar Gómez. Mar, escolta'm, a tu què et sembla això de l'anglès? Sí, m'agrada molt el xinès perquè les lletres són molt... Nosaltres estem acostumats a escriure, però ells tenen l'escriptura i, a més, els caràcters. I aquests caràcters són molt bonics de veure quan tens tota una redacció i és molt bonic. I com es diu gràcies? Xie Xie. Xie Xie. Gràcies. Ja per últim, va, aquesta noia, tu també estudies xinès. Sí. Què et sembla? És complicat, no? Una miqueta difícil. Una miqueta difícil, eh? I què és el que més t'agrada del xinès? El meu nom en xino. I com es diu? Marina. Molt bé, molt bonic. Ja per últim, tu ets més grandeta que elles. A tu què et sembla això del xinès? Molt complicat? Bueno, ara de moment el que estem fent no és massa complicat, però jo penso que a mesura que fem més coses serà una mica més complicat. Doncs moltes gràcies. Ja, si us sembla, per acabar, anem a parlar amb la Jia Jiawang, que és la seva professora, que ens acabi d'explicar si realment nota que últimament hi ha més pares que volen que els seus fills aprenguin en xinès. Com ho veus, això? Doncs, de fet, cada vegada hi ha més pares que aposten pel xinès. De fet, la iniciativa aquesta dels campaments de xinès va ser perquè una mare d'Andorra em va escriure preguntant-me si jo sabia de campaments de xinès aquí a Catalunya. Li vaig dir que no coneixia cap i em va posar en contacte amb la família Fleix d'English Summer, perquè ells porten molts anys fent campaments d'estiu per nens petits. I dic, mira, per què no parlo amb ells, els faig arribar la proposta i anem a construir aquest nou projecte, no? I així va ser que el campament de xinès, el primer campament de xinès de Catalunya, fos una realitat. I hi ha escoles a Barcelona que ja aposten el xinès com si fos una assignatura obligatòria, des d'1 o 2 anys. De fet, a la classe del costat tenim nens que comencen a fer xinès des que van néixer. Ara tenen 10 anys i ja porten 10 anys fent xinès. Per tant, deuen saber bastant. Et sembla que volies acabar d'una manera especial, aquesta connexió, no? Nosaltres volem dedicar una cançó a tota Catalunya. Preparats, nens? 新年好呀，新年好呀，祝贺大家新年好。我们唱着，我们跳舞，祝贺大家新年好。新年好呀，新年好呀，祝贺大家新年好。我们唱着，我们跳舞，祝贺大家新年好。Yes, Chinese Summer! Doncs moltes gràcies a aquesta escola, a aquestes colònies, a l'English Summer, que té aquesta branca de xinès. Ara estava pensant, mentre justament el Ferran estava fent aquestes preguntes als nens, a nivell de pronúncia, a nivell d'aprendre els caràcters. Ben bé, quan aprens xinès és com aprendre dues llengües. El món dels caràcters, el món dels sons i després de la conversa, no? Del poder parlar amb aquesta llengua. Son dos nivells completamente diferentes. Sí, sí, porque los caracteres chinos tienen su sistema fonético que se llama pinyin. Entonces, el pinyin, bueno, es un tipo de sistema que ayuda a los principiantes para poder pronunciar bien junto con los tonos. Y luego la escritura ya es una cosa aparte. Cada carácter chino tiene un significado, juega como una pieza de puzzle. Entonces, depende de la combinación, salen significados diferentes. Pero siempre digo que aprender chino no es un cuento chino. No, en absolut. Però sí que es podria donar el cas d'algú que a nivell de conversa sabés molt xinès i que després li donessis una fulla amb el seu caràcter xinès, o amb tota una redacció amb caràcters xinesos, i no la pogués llegir. Es muy normal. Eso es normal, eso pasa. Hay muchos chinos nacidos en Cataluña, yo hablaría de un 50% que sabe hablar, porque en casa habla chino, pero no lee chino, ni tampoco sabe escribir.
Clar, perquè en el nostre idioma tu pots pronunciar millor una paraula o una altra, però en el moment en què saps parlar podries saber llegir el que posa un determinat text, encara que no el pronunciessis bé. Bé, ara escoltàvem justament com aquesta professora deia que hi ha moltes escoles que ja íntegrament fan tota l'escolarització en xinès. Nosaltres tenim un exemple de l'escola, en aquest cas Hamelin, és una escola bressol, i trobarem, i ara justament vostès tindran l'oportunitat de veure com, per exemple, han engegat un programa per nens menors de 3 anys. Veiem-ho. Ni hao. Ni hao. 跟我打招呼。你好。 Soy la profesora china que es de escuela de Hamelin, empieza a enseñar a los niños desde 1 año hasta 3 años. Para llamar la atención de los niños me tengo que traer los objetos para que llamen su atención, como las canciones, las marionetas, palabras sencillas primero y después ya vamos a jugando con los niños, empieza a constituir una frase desde 4 letras a un poco más a largo. La gente tiene un poco mala idea, porque los chinos, la de verdad, que no es tan difícil. Lo más difícil son 4 tonos. Para niños, no. Niños, solo para ellos, los 4 tonos es una canción. Nosaltres volíem fer una altra oferta, a part del trilingüisme, i també algunes mares ens van comentar que seria interessant el tema del xinès, perquè sí que s'havia mogut amb tot el tema de negocis, tot el tema econòmic, el xinès estava destacant moltíssim. I vam dir, doncs mira, ja ho havíem pensat, i a més, si les famílies ho han proposat com a idea, segur que té molt bona acollida. Anna, posem vídeos xinos? Sí? Sí. Sí? Vols veure xinès? Bàsicament intentem, a través d'internet, ensenyar-li cançons, que és com amb més facilitat els nens aprenen, no? Que és com més bé s'ho passa, jugant, pintant... Mira, els símbols. Veus els símbols, no? Veus les lletres i de tot sona a xino o a japonès, no ho saps. Llavors, a vegades consultes amb la seva professora i dius, escolta'm, això realment és xinès o no és xinès? És el que està aprenent ella? A vegades diu coses i no sabem. Com que encara no parla bé, no sabem si és català, castellà, francès, anglès o xinès. Sí, sí. Doncs, com acabem de veure, hi ha famílies que s'han endinsat en la cultura xinesa motivades pel que aprenen els fills a l'escola, però també n'hi ha d'altres que, per exemple, ja el coneixen. És el cas de l'àvia de la Martina, que és especialista en pintura xinesa i introdueix la seva neta en aquest art oriental. Veiem-ho. I tu faràs el pictograma sol, que ja saps com es fa. Agafes el pinzell bé i començat amb ella, és molt petitona, perquè tot just ara ha fet 3 anys, però veig que va aprenent molt bé les coses. Ella s'interessa molt i aprofito l'estona fins que no ve la mare doncs per mirar de que faci alguna coseta i cada dia va aprenent una cosa diferent. Clar, la meva sorpresa ha sigut quan en aquesta escola, a més, li estan ensenyant xinès i no m'ho podia creure i dic, com és possible? Perquè ha sigut casualitat. Aspira. I ara fes-ho aquí. Però primer a dintre. El que faig jo és que sé molts pictogrames al seu significat, però clar, a la sonoritat, que és el que realment aquest idioma requereix, doncs no l'he pogut assumir. Ja farem un canvi. Ella que me l'ensenyi, l'idioma, i jo li ensenyaré com poder pintar i com poder fer cal·ligrafia. Hem vist, doncs, els 2 casos, el de l'escola bressol, on els nens aprenen a pronunciar el xinès, en aquest cas a través l'àvia ensenyava a la seva neta, la Martina, els caràcters d'aquesta llengua. Quan parlem de la classe empresarial, per exemple, que és el que vostè coneix millor, quan arriben els empresaris d'aquí allà, què és el que més els costa? Yo creo que primero el idioma es obvio y segundo yo creo que es la cultura. Es decir, cómo relaciona la gente
entre los chinos, es decir, cómo se hace el negocio. Com es fa allà a la Xina? Sí. Diferent d'aquí, per exemple. Quines diferències hi ha? Yo creo que, por ejemplo, ahí el negocio se hace muy de persona a persona. Más, no tanto como aquí decir, negocio es el negocio. Ahí muy bien decir, ¿quién eres tú? Yo te conozco, cómo eres, caemos bien. Es decir, hay un feeling, se llama. Es decir, tienes que entrar en ese mundillo para que realmente la gente te trate como alguien del grupito. Sí, i la cultura xinesa o els xinesos són molt tancats a l'hora d'obrir-se a l'oportunitat de rebre negocis que venen de fora? Totalmente al revés, compuesta. Es decir, la gente de China son súper abiertos. Por eso es que yo creo que, desde mi punto de vista, la gente de España y catalanes también ha tardado muchísimo en dar ese primer paso a China. Perquè jo soc tancada, perquè som molt tancats nosaltres. Sí, yo creo que son más cerrados la gente de aquí, de decir, oye, China está muy lejos. O sea, yo quiero que la gente me venga a mí, aquí a buscarme. No, yo creo que la gente de China, en ese concepto dice, nosotros estamos aquí y les cuesta más a los chinos salir de China, conseguir un visado, pero en cambio cuando la gente va ahí, les atiende, vamos, con súper amables, con unas... quiere aprender. Us ha sorprès a vosaltres que hagi estat justament arran de moments de crisi econòmica, de moments de dificultats, que ens hem traslladat més a fer empresa o a fer negoci justament a la Xina, en moments difícils? Potser això hauria hagut de passar fa uns quants anys més? Sí, yo creo que este avance, de este auge de catalanes en China tiene que haber hecho desde hace 10 años. Porque yo creo que en China actualmente, en Shanghái, por ejemplo, tú ves muchísimos rascacielos que son de franceses, alemanes, me refiero a edificios enteros. Que ya habían arribado años. Sí, ya lleva ahí muchísimos años. Yo tuve una experiencia, porque estuve en Shanghái, que estuve con una persona que es del mundo de real estate, ¿vale? Y me preguntaba, oye, mira, imagínate todo ese rascacielos que es enfrente, ese hotel es de Alemania, ese hotel es de Italia, este hotel no sé dónde, pero ¿dónde está España? Y mi pregunta es que, vale, pues mira, ahora sí, cuando vuelvo allí, digo, ya tenemos una, ya tenemos una, pero me costó y nos cuesta. Yo creo que España ha habido un poco de frontera por parte de aquí, no por parte recels, uns recels. Yue, tu també veig que vas dient que sí amb el cap. Sí. En mi opinión, creo que es como un partido de ping-pong. Sí. Hay que ver ida y vuelta. Entonces, a lo mejor en una época que nos toca venir aquí, ¿no? Entonces, ahora también creo que es el momento de hacer el intercambio. Yo creo que, por ejemplo, en el Instituto Confucio que trabajo yo, entonces organizamos clases no solo de chino, de lengua china, sino también un poco de protocolo chino. Entonces, para que los empresarios de aquí sepan cómo puede introducir sus productos con los detalles. Quin és aquest protocol xinès? En què consistiria? Quines diferències hi ha a l'hora de dir ens presentem i fem una reunió amb una persona xinesa o no, la fem amb algú d'aquí? Sí, por ejemplo, un pequeño detalle. En el momento de entregar y recibir las tarjetas de visita, lo más importante es hay que entregarla con las ambas manos y recibirla con ambas manos. Es un detalle, pero gracias a esto tengo alumnos que han conseguido clientes chinos al revés solo con este detalle. Per què? Què vol dir donar la targeta de visita amb les dues mans? Sí, que les hace sentir como personas importantes. Y esto es una muestra de respeto, és un detall cariño. Més. Sí, és a dir, que en el moment en què donaries, ara això és un paper, però si fos això la targeta de visita, i el dones així és com si no li donessis massa importància. Eso, sí. Es así, hay que entregarla con las dos manos y recibirla. Como si fuese una ofrenda. También. Sí, como una ofrenda, exactamente. Y aparte, otro detalle, creo que también es súper importante, es el tema de agua. Es decir, por ejemplo, yo tengo gentes muy importantes que vienen aquí y cuando voy a visitar a un cliente, que son empresas muy grandes de España, les da un vaso de agua fría. Y eso en China... No. Para nada. Sí, temperatura natural. Tiene que ser agua, no. Agua cuando caliente, mejor ofrecer té. Si tienes disponible, mejor té. Si no tienes té, al menos un vaso de agua caliente. Queda bastante mal para alguien de China, que son sobre todo empresas de dueños o gentes importantes, cuando venga le das un vaso de agua fría. No está muy bien... No està ben vist. Calenta. Està molt bé perquè, clar, Sí. és una manera de dir, ja sé quina és la teva cultura i, per tant, ja estic absolutament informat de les teves maneres de fer, dels teus costums. A partir d'aquí podem parlar. I segur que la predisposició de la persona xinesa
que va justament a fer un negoci amb un empresari català, en el moment en què veu tots aquests detalls, ja és una altra predisposició. I gegant asiàtic no cal. Gegant asiàtic no cal, perquè ja l'hem dit tantes vegades que ens ho podem estalviar. Certament, però és un gegant asiàtic, I cada vegada ho és més, i així ho demostren aquestes xifres que ara comentàvem d'exportació, que el 30% ha crescut justament en relació amb anys anteriors. L'any 2011 va pujar amb un 30% la capacitat de fer negoci de les empreses catalanes a la Xina. Gràcies, Jingjiang i Yue, per haver vingut avui als matins a TV3. Fei Changan Chie Nimen Lai Kan Jia Woman de GMU. Moltes gràcies. I ara no puc donar-los la targeta, no puc donar-los la targeta perquè no en tinc, però si no ho faria així, com toca. I disculpin que no us he posat l'aigua calenta, però la pròxima vegada que vinguin als matins l'aigua serà calenta, i si no, serà te, que també en tenim. Gràcies, repeteixo. Bé,